Amb un ordinador, un programa informàtic i coneixements musicals, el Pol és capaç de produir la seva música. Vaig aprendre primer a tocar el piano i després d'uns anys vaig aprendre a compondre i he despertat en mi el meu jo creatiu que tenia. És un dels alumnes de l'Ekaterina Donchenko, una pianista ucraïnesa amb més de 20 anys d'experiència en la docència. Los niños necesitan un poco otro plan académico, porque no solamente tenemos que trabajar lo clásico, lo tradicional, también necesitan vivir actualidad, la música actual del siglo XXI. Nuestro centro pretendemos a fusionar todos los estilos. Trabajamos tanto producción musical como DJ, escribimos las partituras. És per això que ha creat nou material didàctic i un pla acadèmic amb assignatures de cant, llenguatge musical, instrument o vídeo, entre d'altres. L'objectiu és fomentar la creativitat dels alumnes i que siguin capaços de compondre. Estava fent classes amb la Caterina i em va sortir una cançó i em vaig pensar que era medieval. Jo ja nací i crecí con música, estudié. Lo que pasa es que luego la abandoné bastante y transcurrido el tiempo dije, bueno, pues me voy a poner de lleno. Encontré a Caterina y me ha hecho volver a tomar mucho la pasión por la música. Jo portava estudiant molts anys piano i em vaig trobar que ja no em venia de gust tocar-lo. I aleshores vaig descobrir a la Caterina i el seu nou projecte que estimulava la creativitat. Fins i tot li vaig fer una cançó a ma mare i estic molt contenta ara. I tot això prendrà forma el curs vinent a través del Centre de Creativitat Musical EKD, instal·lat al Centre Cívic Can Déu.